Castelló no és perquè el tinga allà davant, però Castelló és un poble de trellat, allà on Pau les viatja. Recorda també altres nits estiuenques, al Blanc Califòrnia, on a l'escenari estaven les joves boniques de bon parar i un home que es parlava en valencià. Era el moment en què per fi es feia realitat la seva utòpica, somiada i nova Castelló. Fa molts anys, quan els carrers eren de terra i la gent deixava la clau al pany, una gran fira omplia Castelló per aquestes dates. La porta del casalot de Maria Serra era oberta i havien apartat la cortina de l'entrada. He hagut de fer-me forta, de posar la cara ben alta i atrevir-me a arribar fins ací, on tu et trobes. Haver de comparar el que es veu amb el que es recordava pot suposar el dolor continu de la pèrdua. I el nostre jove poeta, aclamat per tot el Califòrnia, es va plantar. Extraordinari Castelló. Res tan escaient per pegar-li una ben ampla mirada a la nostra ribera com anar a situar-se en els alts de l'Auxera. De l'Auxera, sí senyor. Un pardaler m'ha atacat el camal dels pantalons. Quin drama, senyor Prim Mirant. Estava allà, sota l'escut de Castelló. Deu ser un senyal de Déu, com el ratpenat aquell a la tenda de Jaume I. Però a mi m'ha cagat.